Dijous el cel estarà buidat de núvols i les temperatures mínimes no sofriran cap canvi, mentre que les màximes pujaran un poquet més. El vent serà fluix. Un dia primaveral, però no es confien perquè divendres arriben els núvols i augmenten les probabilitats de pluja dispersa a la comunitat, tot i que els ruixats poden ser més forts en algunes zones d'interior. Així, les temperatures mínimes no variaran, tot i que les màximes sí que baixaran. Però no patisquem, perquè la inestabilitat durarà sols un dia i de cara al cap de setmana la previsió millora.